12 del migdia, 36 minuts, arriba el temps per a la nostra xarxa esportiva. Ja sabeu, esta secció en la qual parlem sempre amb protagonistes del món de l'esport, en clau més moderna, més actual. Ja sabeu que la ràdio és un mitjà que porta tota la vida amb nosaltres, però en els últims 5, 10, 15, 20 anys han sorgit noves vessants de comunicació i sobretot noves fórmules per a aquells equips d'esports que se poden considerar com a minoritaris, perquè no són futbol. Avui en dia està el futbol i tota la resta, inclús el bàsquet, no? Arriben als seus aficionats, però sobretot arriben a aficionats d'altres equips i al gran públic. I en este cas, avui, volia dir que, Raül, fa un any aproximadament estàvem a l'inrevés. En lloc de vindre tu així a Burjassot, a València, me'n vaig anar jo a Alzira per a una entrevista que me fareu a veure si el dic correctament, al podcast. Sí, l'has pronunciat millor que l'has escrit esta setmana. Sí, correcte. Però clar, perquè és Alzira Futsal, AFS, el podcast. I tu m'has preguntat per coses meues. Avui te vaig a preguntar a tu per coses teues. Per exemple, com te vas convertir en responsable de comunicació i community manager i de xarxes del Family Cas Alzira? Com va eixir aquesta possibilitat en la teua vida? Principalment per ser de la zona, que ja t'apropa a l'equip, per haver nascut en la capital de la Ribera Alta, i per altra banda, per començar una miqueta en la comunicació relacionada en el futbol sala. Jo vaig estudiar a Elx i vaig estar fent alguna coseta allí en algun equip d'Alacant, en el Xaloc Alacant. Vaig tornar a casa i bé, Vicent Fontana, que és l'actual president, que som amics, són del mateix any i ja no són tan joves com quan començaren, perquè l'edat va pegant així en la mà oberta de tant en tant, no vaig dir res. En la mà oberta te vaig a pegar jo. Tu quina edat tens? 33 ja, no estem lluny. Chente Oliver, té 33 el xiquet, Està indignadíssim. No, el xiquet no. Sí. Quan passes de 30 ja la pel·lícula canvia. Què te pareix? Està Patricia Valero indignadíssima també. L'edat va pegant back, sí, no? 33. A cada un nivell que li toca. I el president de l'Alzira té 33 anys també, no? Clar, és de la teva quinta. Sí. I va començar en 2016, que les matemàtiques no fallen i eren 9 anys menys. Efectivament. I en aquest moment, per el tema de les relacions i tal, te trau la possibilitat damunt la taula de tornar a la teua casa, de ser el responsable de xarxes del Family Cas Alzira, però en aquest moment el que n'hi havia no és el que n'hi ha. No, de fet... Què n'hi havia? Poca cosa. La tecnologia no havia avançat tant com actualment, però realment vaig començar... Vicent em va dir que el que volia de mi era que fera els cartells anunciadors dels partits. I ja està. Vull dir, jo no soc dissenyador, alguna ferramenta en algun moment he tocat, però era fer el cartell anunciador d'estos cartells que tenen un caire antic en tota la publicitat baix, que s'anuncia més el bar Manolo, que n'hi ha que fer-ho també. Respect, bar Manolo, que posa els titos, o qualsevol altre negoci local que omplin ixa superfície del cartell, i de fet en xicotet, està el que és el partit i l'hora. Però, vam començar així, no sé com va fer cartell, després van començar a fer alguna croniqueta, i va arribar un moment que vaig comprar personalment una càmera de vídeo i començarem a tindre una miqueta d'audiovisual, quan encara no s'estilava, perquè l'equip estava en tercera divisió, tindre audiovisual. Fèiem uns vídeos de format quadrat que s'estilaven abans en 4 titulars, i en això jo crec que començarem a apropar-nos a la gent, a poqueta, però a la gent. Aleshores, bé, en aquest forma de cartell, crònica setmanal i vídeo quadrat, donàvem a la gent la info de lo que passava en un pavelló que venien 50-60 persones cada dissabte, perquè era la realitat del club. Això quan vas començar. Ara, la mitjana en un partit del Family Cas Alzira a casa, quina és? Són 1.400, 1.600, 1.700... No sé el derbi de demà com podrà respondre. Hem arribat a aconseguir eixe objectiu que tenia molta gent del club actualment, que era omplir el Palau en un dia de futbol sala, perquè s'han celebrat algunes altres coses que s'ha plenat, però no tenen res que veure en l'esport. Correcte. I en un partit de futbol sala en 2023, que va ser la final del playoff, aconseguirem penjar 2 dies abans el cartell d'aforament complet. Jo sempre dic respecte a això, Raül, que tu pots fer una tasca espectacular de comunicació corporativa, però si l'equip no acompanya, caus. I a l'inrevés, tu pots tindre un equip que va com un tir, però si la comunicació corporativa no acompanya, no pots capitalitzar el que fas bé dins de la pista o dins del camp. El vostre cas, jo crec que per a la gent que estiga ara mateix estudiant coses relacionades amb l'esport, en la gestió esportiva, jo crec que és un cas d'èxit, literalment, perquè
els dos desenvolupaments, l'esportiu i també el d'imatge corporativa i l'institucional, crec que han anat en paral·lel. I tu has notat abans que això se tradueix, per exemple, en un fum de gent anant cada 15 dies al Palau, però sobretot mirant les vostres xarxes, el vostre impacte, o per exemple, aprofitant esta setmana, el 9 d'octubre, la camiseta que fareu arribar, llançar aquest estiu amb la senyera, que vosaltres portareu una senyera, crec que va ser, el que es diu en castellà, un pelotazo, absolutament. Sobretot lo de la senyera en estiu, perquè no ens ho esperàvem que enmig de juliol, quan l'altre dia ho escrivia per LinkedIn, crec que me n'anava de vacances, però clar, si la ola ve, pues haurà de fer surf. No? Sí. I res, presentarem un mock-up perquè no teníem ni les camisetes físiques per a fer-li ninguna sessió de fotos i a la gent li agradaren, eixiren escalonades, un divendres crec, que a més és un dia que ni fu ni fa, és loteria màxima, i començaren a arribar comandes en la tenda online i n'hi haurà que donar servei i començarem a alimentar aquesta il·lusió de la gent, perquè al cap i a la fi se trata d'alimentar la il·lusió, generar-la d'alguna manera, però alimentar-la quan ja arriba. N'hi ha responsables de xarxes en molts equips, sobretot en primera divisió, que són proactius en el sentit de que ells envien els missatges i el feedback és, relatiu, perquè a la fi, si tu portes, per exemple, el Twitter del Real Madrid, del Barça, del València o de moltes coses, tu pots proposar i la gent t'ho compra, bàsicament. Però en el vostre cas m'he trobat en que sou un club o sobretot una comunicació molt reactiva, és a dir, que esteu molt pendents sempre del feedback, esteu molt pendents del que diu la gent, esteu molt pendents de, sobretot, la vostra afició, de les seues necessitats, de les seues peticions, de les seues suggerències. Per això porta temps, no? Això, vull dir, t'obliga a estar molt damunt, no vaig a dir 24 hores, perquè tampoc, però moltes hores al dia del telèfon, del mail. Com és aquesta comunicació reactiva que porteu en el Family Casal Cira i, sobretot, com funciona a l'hora de guanyar-te més gent que siga adepta a la vostra causa o al vostre club. Jo crec que és perquè és un tema vocacional, al marge de que siga professional, per la tasca i per la feina, és vocacional. Hi ha voltes que no ho notes com a feina. Que a voltes és un error. Això és un prou problema, gran, perquè quan vols desconnectar... Així es passa també, clar, correcte. És que tens un perfil que és proactiu i multitasca, que clar, mantindràs el que vull dir, però hi ha diumenges que no hi ha partit, que no hi ha res i tinc que autodir-me. Vols deixar el telèfon apartadet, que no... Sí, la teva família te ho dirà prou, no? Bueno, sí, de tant en tant. I jo m'ho dic, perquè jo m'automarmole. El dijous, dia 9, vaig tindre que dir deixa-lo, ja després de sopar ja faràs alguna altra cosa. Però res, és una miqueta vocacional, m'agrada la feina, m'agrada el treball, m'agrada saber què se pensa de les coses que no solament jo, que el meu equip fa, i en ixes estem, a veure que si se pot millorar. El feedback és importantíssim per a tot. Home, el feedback jo crec que és també clau, sobretot a l'hora de guanyar-te, el que deia abans, nous suports, nous recolzaments en un esport com és el futsal, en el que n'hi ha que lluitar pràcticament per cada aficionat, o per cada follower, o per cada seguidor. En el vostre cas també, i això filant un poquet en l'inici de la xerrada, ideareu en el seu moment un format que vos donaria contingut moltes vegades atemporal, no? Perquè les xerrades moltes vegades són atemporals, que és este podcast del Alzira Futsal, que es diu Podcafs, correcte? Que estàvem pronunciant. Començareu fa 2 anys, me pareix, i no heu portat només protagonistes del futsal. Vull dir que com la finestra vostra ha estat molt més oberta. Te volia preguntar com va eixir un poquet d'aquesta idea, com s'executa aquesta idea, perquè jo he estat en aquest estudi que teniu, en els neons, en els colors de color blau, les fotos que feu, en el vostre cas també són importants per a la difusió, i sobretot el feedback en la gent, perquè molta gent està coneguent protagonistes dels quals igual no tindria cap referència, com són, per exemple, jugadors vostres o fitxatges vostres. I és una molt bona forma també, un format que, per cert, més equips estan adaptant. El Castelló l'altre dia, que a banda n'hi ha un bon amic ahí en comunicació també, va debutar un format molt paregut, que és l'altre dia entrevista a Pablo Hernández, l'altre dia entrevista a Salva Ruiz, que és un format en el qual la gent se pot esplayar, no? I pot donar més detalls. Correcte. Com va eixir aquesta idea i sobretot l'execució. Amb un gran joc de paraules, per cert, el del Castelló, perquè crec que és
pam pam orellut, Pam, pam, per a, orellut. per a enfilar-ho en podcast i me pareix meravellosa la idea. Vaig ir, se vaig estar molt a poc hasta que un moment determinat se va poder executar per tal de tindre el material necessari i de més, encara que sabem que ara la tecnologia ens permet avançar d'alguna manera en un mòbil i sense micro, si cal. El contingut és molt important, però bueno, a mi m'agrada tindre una miqueta, pues, és una saleta molt menuda la que vas vindre, però que estiguera ben decorada en els seus... Per a 2 persones és suficient, bueno. Sí, per a 3 ja no. Per a 3 ja ja la no cosa sé. se complica, no? Tindre parelles de convidats ja és complicat, però per a una sí. I vaig ir perquè fa ja algunes temporades volíem fer una espècie de magazine o alguna cosa per, bueno, pues, reunir la informació del club i com això vaig ir del tema del podcast, la gent li va destinant... és un format que jo sincerament te dic, no he confiat mai, perquè tal volta no era consumidor abans i no tot el món parlava de n'hi ha que cal tindre un podcast i per a què? Vull dir, Clar, no, però aquesta reflexió és molt bona. És que és una frase molt clàssica. Cal tindre això? No, però per què? Perquè quina funció va tindre este format en el meu creixement com a club o com a marca? Clar, no? Perquè ho fan els demés, perquè de qualsevol tipus, ja no esportiu. Bé, i després et dones compte que una persona en el gimnàs està sentint un podcast, que vas en el cotxe i s'està posant un podcast de qualsevol tipus, ja et dic, i dic, pues, bueno, igual n'hi ha que tindre un podcast. Vull dir, que si la gent demana este tipus de contingut, que és atemporal, que se pot posar en el gimnàs, en el tren, en qualsevol format de la seva rutina diària, doncs caldrà tindre'l. I el fèrem fins i tot en imatge, perquè volíem tindre també aquesta finestra i donar-li una miqueta de difusió a nivell de xarxes socials, que no solament fora el so. I bé, començarem l'any passat, fa 2 temporades, perquè corresponia a la temporada anterior, però crec que va ser en abril del 2014. Començarem aquest final de temporada de primera divisió. Era difícil portar als jugadors, perquè és cert que ja cal separar-se, però si la situació esportiva, que quan va bé és molt favorable per a crear contingut, però te claves a fer un contingut més dinàmic, més humorístic en jugadors i tens X punts al caseller que són insuficients per a l'objectiu, és complicat. És complicat, però bueno, també crec que cal apartar-se d'això i que no solament se viu del que diu la taula classificatòria. Ara mateixa el Family Cas Alzira té 0 punts, portem 5 jornades disputades, hem jugat contra equips grans, però cal crear contingut al marge d'això, perquè si t'has de quedar en primera et vas a quedar, faces un podcast, faces 2 o faces 3. I si vas a baixar a la segona divisió, et vas a quedar exactament igual. Així que crec que va eixir la idea naturalment i la podrem executar. I jo crec que per a mi, gran èxit, sobretot per el format, els protagonistes, no és pel fet que estiguera jo, que la meva història és absolutament anecdòtica, però sí que és de veres que és una forma també diferent de conèixer a protagonistes, sobretot en aquest toc que li dona el presentador i també la marca que n'hi ha darrere. Que no és el mateix tindre pues, lo que se fa ara mateix, no? De podcast patrocinats i tal i qual. No, en aquest cas és un contingut que està molt orientat al club del qual ha eixit, que és el Family Cas Alzira. Hi ha una història també curiosa que volia que contares, que és el teu final de trajecte a nivell educatiu. Trajecte està molt bé la paraula. Trajecte, sí, perquè per a tancar la teva etapa formativa universitària precisament vas triar el Family Cas Alzira com el teu material de base per a fer el treball de fin de grau. Sí, és una cosa que no em dóna vergonya, sobretot ara que ja s'ha acabat. És que a mi em pareix una idea brillant. Vull dir, si jo estiguera així treballant i no tinguera la meva carrera de fa 20 anys, doncs jo diria, vaig a fer un treball de fi de grau de com se fa un carrusel de 12 hores diàries. Per exemple, i ja tens ahí tota la informació. És que no totalment. I seria totalment vàlid. Jo venia pensant estos dies perquè dic, la idea va eixir en l'oficina perquè el treball de fi de grau és un reportatge audiovisual de 20 minuts sobre l'ascens del Family Cas Alzira de 2023. Correcte. L'equip va pujar a primera divisió després de 5 partits de playoff, finalment en un gol a falta de 0,2 del final de la pròrroga contra Burela, espectacular, en el Palau en eixes 3.000 persones. La típica història americana d'una pel·lícula. O sea, comentaven alguns jugadors que si l'escrius no t'eixiria tan bé. Correcte. Però és que, tornant enrere, al quart partit, al tercer i des del primer, dius, és que cada partit ha tingut una cosa èpica i ha tingut un poquet d'epicitat. Aleshores, no hi havia res. A mi m'agrada de tant en tant, pel tema de que parlem de que és vocacional, de que són moltes hores i que costa desconnectar, dius, anem a recopilar el
que ens mou estar així encara, no? El d'on venim, no deixar de donar-li valor a les coses que s'hi obtenen, i m'agrada molt reviure aquest moment, però no tenia res per a reviure. Té 4 fotos, els partits complets, i costava poder reviure. Dic, així, cal fer alguna cosa. I em sentia una miqueta en deute. Va eixir la idea, dic, i li vaig comentar a Braulio, que el tinc, l'entrenador del Family Casa Alzira, que el tinc al costat, dic, Braulio, vamos a hacer esto, a ver si me compra la profe, y si me compra, pues perfecte. Hauré d'entrevistar-te, entrevistar els jugadors i tal. El tema era, quan hagi la idea, si la profe no ho compra, tenia 2 problemes. Trobar un altre tema de TFG i fer el documental que s'havia plantejat. La veritat que la profe el va comprar i res, el tirarem endavant de la millor manera possible. És que aquestes coses n'hi ha que guardar-les, quan passen. Jo sempre dic el mateix, el testimoni documental de grans fites de l'esport valencià, per exemple, esta casa ha tingut un paper fonamental en els últims 35 anys, però també a nivell intern els clubs, no és el mateix un València o un Llevant, inclús en el Llevant hi hagué èpoques que era complicat, o un Villarreal en la part més moderna, però aquest Villarreal dels 90 n'hi ha molts moments importants que haurien d'estar guardats i documentats. En el vostre cas sí que tinguéreu la possibilitat d'enregistrar primer les imatges en brut i després fer un contingut que, de fet, pot ser que el publicareu i que estiga disponible? Sí, clar, està disponible en el canal de YouTube està, no? I algun t-shirt. Tota la història de l'ascens del Family Casa Alzira en 2023 està en format de vídeo de 20 minuts i que a banda va ser un treball que, per cert, te va anar prou bé, no?, en la professora. Sí, vàrem aprovar en sobresaliente i, bueno, pues, perfecte per a tancar. Però és cert que, bueno, l'objectiu principal era tancar la carrera i per fi ser periodista amb títol, però quan se va renderitzar el vídeo, bueno, era de matinada, he de reconèixer, va respirar una miqueta més tranquil de saber que aquesta història va tindre algo on poder reviure-la quan passa el temps. I crec que, bueno, tingué més raons, no? Mentre se feia el reportatge s'anaven creant raons per a fer-lo i va estar molt bé. Va estar molt bé i a banda te va donar un sobresalint per a la carrera. Anem a tancar en 2 qüestions. La primera té a veure en un poquet el futur, perquè tu ja portes anys, has comentat abans com a responsable de xarxes i també de les noves tecnologies del Family Casa Alzira, independentment de la categoria, sempre diem el mateix, no? Independentment de si és en primera o en segona, ho hem vist i ho hem viscut la temporada passada també. En quina direcció va la comunicació dels clubs xicotets? Vaig a dir xicotet en tot el respecte, és a dir, dels clubs que no són primera divisió o segona divisió de futbol, i deixant a banda València Bàsquet, que és per a menjar a part. Però, per exemple, clubs d'handbol, clubs de futsal, clubs de voleibol, clubs de no sé, de categories de waterpolo, de rugby, de molts equips i disciplines que, per exemple, tenen espai així en el punt a punt, però per a on va la comunicació a curt termini? És a dir, quins són els reptes i, sobretot, en quina carrera o en quina carretera esteu vosaltres, en quin camí, per a tractar de donar eixa visibilitat, però no només un dia puntual que treus una camiseta i tot el món se posa absolutament embogit, sinó per a tindre eixa sostenibilitat de som un club que creix, som un club que té una afició, que té una audiència i que estem consolidats, perquè això no és gens senzill. No és senzill, jo te diria, i senzill inventar res per descomptat, però crec que l'autenticitat és clau per a aquestes coses de que els equips o d'esports minoritaris puguen tindre aquest ressò i se facin la seva finestra poquet a poquet, per descomptat, molt a poquet, i tindre constància i contar les coses que fan que la teua personalitat siga com és. En un ascens com este, o unes samarretes, o de qualsevol manera. Crec que tots els esports, siga de la categoria que siga, tenen algo autèntic que contar i que extendre en el temps, i crec que per ahí pot anar una miqueta la qüestió, i adaptar-se a les noves tecnologies. Vaig començar 2016, no era el mateix que tenim ara. Són 9 anys amb la broma, és que no té res a veure. Les càmeres del mòbil no eren com les d'avui en dia, però vas creixent i vas adaptant-te, i també les xarxes socials canvien molt ràpid els formats. De fet, l'altre dia així en Instagram un format molt apaixat de cine. Sí. Bueno, jo m'arrisco a dir que, bueno, no sé si triomfarà o no, crec que no, però... Jo penso que el gran canvi va ser el d'horitzontal a vertical, això va ser el primer canvi, i sobretot en els últims anys és una realitat que jo era molt reaci, no, a aquesta situació. TikTok ha canviat, per a mi ha canviat el panorama. El scroll infinit d'estar tirant cap a dalt
cap a dalt, canviar de vídeo. Hi ha un moment en el que dius, tio, però que porta així una hora. Ja està bé, no? No, però entre això i l'algoritme jo crec que també els clubs s'han assabentat de que el target demogràfic és tan baix en el cas de TikTok que és que te compensa, no? O com diuen els jovens ara, te renta, no? Te renta. Te renta moltíssim el tindre una presència, tot i que siga, no vaig a dir testimonial, però no siga massa incisiva en TikTok, però, clar, el format és tan còmode, la ferramenta bàsica del TikTok és tan senzilla d'utilitzar, de posar els cartells i posar el tal, d'edició i tot. Claro. Vull dir, i a banda, pots generar ahí els continguts i després ja trasllades altres. El poses en Instagram, el poses en Twitter, el poses en altres puestos. Jo crec que ahí també vosaltres, els que esteu darrere dels clubs, dieu, mira, és que he de ser eficient. És que no és només fer un contingut, és ser eficient i tractar d'estar en totes les xarxes. Pues jo crec que TikTok ha canviat les regles en els últims 2-3 anys. Sí, totalment. De fet, quan començarem... A mi el tema de l'estètica i cuidar el contingut sempre m'ha agradat molt, però bueno, conforme està el tema actualment, te dones compte que no és així, que has de publicar qualsevol cosa tampoc, però que en el mòbil pots fer meravelles, que puges un vídeo gravat en el mòbil i puges un vídeo que has editat, gravat en càmera a part, i el del mòbil té més reproduccions i més visualitzacions que el que has editat. Són uns pepinos. Bueno, pues, van moltíssim, Sí, és que és el que hi ha. Però bueno, adaptar-se i anar tirant per les tendències i bueno, mesclar l'actualitat, tendències, ser autèntic, contar històries. Sona utòpic, a mi no m'agrada això, hay que contar... No, però és la realitat. Però és que és veritat, cal contar les històries per a intentar connectar amb la gent i sobretot la constància. Sí, i ser molt... la constància és una paraula, però sobretot ser molt incisiu. És dia, dilluns, dimarts, cap de setmana. Tractar de, sense saturar, però estar tots els dies. I el comentari que hem fet abans és molt important. Per a els equips que no tenen tants recursos, no ets un València, no ets un Llevant, no ets un Villarreal, doncs has de ser més eficient. I si un vídeo te val per a 2 o 3 formats diferents, cap endavant, perquè a la fi el que vols és arribar a la major quantitat de gent possible. Anem a tancar, Raül. Has estat còmode en la xerrada? Moltíssim. Ja vist que hem parlat de les nostres coses i tal. De tot. La xarxa esportiva és el que té. Preguntar-te per demà, no? Un poquet a nivell esportiu, perspectiva, pues, sense encara victòries, encara punts, m'imagino que per a vosaltres, per al Family Cas, és un partit importantíssim, no? Ajornat, recordem, no se juga esta vesprada a les 8 per el tema de la pluja, se disputa demà a les 7 de la vesprada. Quina sensació tens d'aquest partit? Les sensacions d'il·lusió. És una temporada per estar il·lusionat, independentment dels resultats. Està clar que tot el món vol guanyar els partits i sumar punts, però crec que és una temporada que va arribar en juliol pel tema de la desaparició del líder del campió de Lliga de l'any passat. Per mèrits esportius, per quedar subcampions, va tocar a nosaltres i crec que s'ha de viure en il·lusió cada jornada, independentment del resultat i del que passe. A partir d'ahí m'agradaria guanyar, però demà no, tots els partits i cada setmana. Però crec que l'equip està molt bé, que està millorant molt i que va anar cap a dalt a mesura que passen les jornades. Bueno, pues, si no conegueu el treball que fa Raül Amat i la resta de gent vinculada al Family Cas Alzira, ja sabeu que teniu totes les seues xarxes socials, que esteu en totes, no?, pràcticament, i el canal de YouTube també. En Twitter esteu, en Instagram esteu... On no mos han tirat, de moment estem. Efectivament, sí. Sobretot el canal de YouTube molt recomanable i el tema del documental també molt recomanable per a reviure tot el que va ser eixe ascens fa 2 temporades. Pues avui en la xarxa esportiva per a conèixer com és per dins el Family Cas Alzira, que demà va ser protagonista damunt la pista, en Raül Amat, el seu community manager i un dels responsables de comunicació. Raül, tota la sort, bona tornada, ves en compte en el cotxe i demà estarem molt pendents de tot el que passa en el Palau. Moltíssimes gràcies i endavant amb el programa. Bueno, ja sabeu que és la vostra casa, sempre així. A Punt Ràdio és la casa de tots els esportistes i aficionats i clubs de la comunitat valenciana. Un abraç, Raül. Moltes gràcies, Paco.